gràcies. Gràcies per la confiança en nosaltres. La Universitat d'Andorra hem volgut, i de fet ho és perquè és petita, que sigui propera, que estigui al costat vostre i que us acompanyi al llarg del temps. Catalans, quan venim a Andorra, travessem una frontera política, però mantenim el confort de continuar dins un mateix espai lingüístic i cultural, i que compartim també espai mediàtic.